Hola, en este vídeo vaig a mostrar-vos de quina manera es poden esborrar les personalitzacions i les configuracions que s'han fet a qualsevol programa, les configuracions personals, per a deixar el programa conforme està acabat d'instal·lar. Així, per exemple, si teniu algun programa en què ja no s'aclariu perquè heu canviat on estan les coses o que funciona malament en algun aspecte, podeu provar este procediment a veure si així es resolen els problemes i tornar a deixar el programa conforme està al principi. Per a ensenyar-vos-ho anem a agarrar com a exemple el navegador Google Chrome, el qual jo tinc així personalitzat, tinc el fondo canviat, tinc la sessió iniciada, tinc no sé, algunes cosetes, les extensions així posades, els marcadors que més gaste, etc. Vaig ensenyar-vos com deixarien el Google Chrome com si el tinguera acabat d'instal·lar, que encara no li haguera fet cap canvi. I així, si té algun problema, provar a veure si és alguna personalització que s'ha corromput o ha anat mal d'alguna manera. Per fer això tinc que tancar l'aplicació, si no funcionarà. Les aplicacions que anem a restaurar tenen que estar completament tancades. Vaig a tancar també este Chrome mínim que tinc així. I per fer això tinc que anar a la meva carpeta inicial, al Home Directory, que es diu en Linux. Els programes de Linux guarden la personalització de cada usuari, la configuració, en unes carpetes en el Home. En unes carpetes el que passa és que estan ocultes. Per veure els fitxers ocults li tinc que dir al navegador de fitxers que me'ls mostre. En este menú li dic mostra els fitxers ocults. Així els tenim. Tots aquests fitxers que abans no es veien són fitxers que necessita el sistema per funcionar, o personalitzacions o diferents coses. Els programes de Linux, la seva configuració la gasten, la guarden així, en esta carpeta .config. Es diuen punt tots perquè la manera que té Linux d'ocultar una carpeta o un fitxer és que simplement el seu nom comença per punt. Bé, com dic, dins de config està la personalització de la majoria de programes. N'hi ha alguns programes que encara no segueixen aquest estàndard, per exemple el Shutter o l'altre navegador, el Mozilla Firefox. Té la seva personalització així fora. Per restaurar el Chrome me'n vaig dins de config, on estarà la personalització de Google Chrome, personalització i configuració. Així tenim la de GIMP, que és un programa de dibuix, així tenim la del LibreOffice, el Writer i tots aquests tenen les seues configuracions així. Bé, per restaurar qualsevol programa d'estos a les seves condicions inicials, simplement el que tinc que fer és eliminar eixa carpeta. La moc a la paperera, ara ja puc tornar a la menú inici. Si volguera restaurar també Mozilla, tindria que borrar esta. Ara ja puc deixar de veure els ocults, i si arranque el programa que acabe de borrar-li la configuració, aquest programa és com si fora acabat d'instal·lar. Em pregunta si vull establir-lo per defecte. En el meu cas no, jo normalment gaste Mozilla Firefox. I si veieu, ahí tinc el programa que em pregunta com si no l'haguera gastat mai. Ahí el tinc. Tindria ara que iniciar sessió, així, per a tindre-lo com el tenia abans. Però així ja puc comprovar si tenia algun mal funcionament, a veure si s'ha resolt al restaurar-lo. Vinga, això és tot.